Es pot saber de què tens por. Es veu que la gelosia t'ha fet perdre el cap. És que no confies prou en tu mateix. He decidit que no em deixaré guanyar per tu. No em deixaré guanyar per mi mateix. Maleït sia! Moriràs! Atura! Ets un idiota. Em fas molta llàstima. Miyaka. Taka. Miyaka! Taka. Fes-me teva. T'estimo. Sempre et protegiré. Ostres, això sí que és un bon cop de puny. Estàs bé, Nian, que t'has fet mal? Tranquil, no ha passat res. Miyaka! Taka! Però què ha passat aquí? No m'havia donat de res. Com ho volies saber? La seva energia ha desaparegut completament. Miyaka! Aguanta! Sacerdotessa de Suzaku, a causa de l'amor us heu destruït mútuament. Portaràs entre les mans el cor trencat d'un home i aniràs vestida de color vermell, amb la roba nupcial que el teu amant t'ha donat per casar-te en les tenebres. És tot tal com em pensava. Fins i tot és una mica avorrit. Això és el destí. És clar, l'extinció. Es referia a això, oi? Tenko! Chichiri, jo no puc fer que una persona s'extingeixi. Els déus com jo només ajuden que passi l'inevitable. Ha mort la seva estimada. L'ha mort ell tot sol. És impossible que pugui conservar la raó. Des de fa molt i molt de temps he estat esperant aquest moment dins el llibre dels 4 déus, del cel i la terra. Fa més de 1000 anys que l'avarícia dels homes ha anat creixent i la força de l'amor s'ha anat debilitant. La maldat dels homes va anar alimentant el meu poder i em va convertir en déu dins del món del pergamí. La gent d'aquest món em venerava fins a extrems insospitats. En Nakaho i la seva tribu eren un d'aquests. Però el que desitjo de debò és el món real, i per poder-hi arribar necessitava una força negativa molt poderosa, però que a més aquesta força estigués enfrontada directament a mi. Vosaltres heu sigut perfectes, sí. I ara, per fi, puc renéixer en el món real. Ho faré al bell mig de la ciutat de Kyoto. És increïble! Però què és allò? Miyaka Yuki, Taka Tsukunami, us estic molt agraït. Gràcies a vosaltres he pogut trencar les portes de Suzaku de l'antic palau i sortir a l'exterior. Espera't un moment! Hem de trencar aquesta barrera d'alguna manera. No podem deixar que se surti amb la seva. Miaka! Taka! Ara mateix... Taka! Taka, que em sents? Desperta! Taka! Obre els ulls, vinga! Taka! Taka! Tranquil, que el pots guanyar. Tu ets molt més fort del que et penses. Molt més fort, de veritat. Sents la veu dels teus amics. Tots ens han donat la seva força perquè ens estimen. Per això nosaltres podem guanyar. Tranquil, jo estaré sempre al teu costat. Sempre estaré amb tu. T'ho prometo, Taka.
En els moments tristos i en els alegres, en cada instant de la nostra vida, estarem junts. Sempre. Renoi! L'energia d'en Taka? Per fi ara sé qui sóc. Potser sóc una persona dèbil. Potser sóc un home insignificant. Però, tot i així, sé que vull viure per algú. Ja no m'interessa arribar a ser un superhome. No t'acostis! Puc confiar en mi mateix. Mentre hi hagi tan sols una persona que em necessiti de debò. Podré estar orgullós de viure. Tamahome, tu no ets un ésser fictici. Per mi ets una persona imprescindible. No tinguis por. T'accepto en la teva totalitat. Torna dins meu. Entra. Jo sóc tu. Miyaka! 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 Oi que em sents, Tenko? Ara per fi ho he entès. Jo era jo des del principi. Vaig néixer per conèixer la Miyaka, per estimar-la i per ser estimat. Sé que vaig néixer en aquest món per rebre en Tamahome, però per culpa teva he perdut massa temps. Veig que has refusat el cos que et vaig donar, Tamahome. És la teva voluntat. Escolta'm, sisplau. Recorda-ho molt bé. Quan un home aconsegueix fer una passa endavant, es torna més fort que abans. La teva força és poderosa. Aquesta força no és la d'en Taka. Ni tampoc es pot comparar a la d'en Tamahome. No sento ràbia ni tristesa, però de totes maneres, això és tot el que sento. Estrella, salsa, pou, ales, dolor, extensió. Ara no t'oblidis de nosaltres, poca solta! Però si no pot, no t'has adonat que hem trencat la teva barrera? Trobo que no ets gran cosa. Nosaltres et pararem els peus costi el que costi. No deixarem que els hi posis ni un dit a sobre, ni un! Escolteu, encara no ho heu entès que només sou un esquer? Pels 4 palaus del cel. Pels 4 punts cardinals. Oh, Suzaku, guardià del sud, jo t'invoco. La veu de la Miyaka. Què passa? Escolta la nostra pregària. Per les 7 constel·lacions de Suzaku. Són ells dos. Taka, sóc tan feliç. Sembla que no pugui ser. No havia sigut mai tan feliç. Amb els meus amics, el món, l'univers. Tot el que ens ha vist néixer i créixer. I va fer possible que ens coneguéssim. Per això. Sí, t'entenc, Miyaka. Sóc tan feliç per haver-te trobat. Sóc molt feliç per haver-te trobat. Ara marxarem cap a l'eternitat. Ara Gràcies marxarem a cap a tots. l'eternitat. Gràcies a tots. Mostra't a nosaltres i condueixa'ns cap al lloc on ets.
Ja he recuperat el poder diví. Tenko, ara tu desapareixeràs. És el teu destí. Aquell parell han tornat a ressorgir. Tenen sort d'estar vius. Però jo sóc Déu. Tu no ets Déu. Necessites recordar qui ets en realitat. Tu ets un home que fa molt de temps va néixer en aquest país del sol. Aquest és el llibre dels 4 déus del cel i la terra que ha vingut des de Xina. Si aconsegueixo el poder dels 4 déus, el món podrà ser meu i jo podré ser Déu. Tot i ser el nostre príncep, has triat el camí del mal i t'has convertit en un dimoni. Doneu-li el que es mereix. L'avarícia t'ha dominat. I ara estàs condemnat per escollir el camí del mal. Ets l'esperit d'un home que la història va esborrar. En somnis només et vas convertir en el que anhelaves, en Déu. I vas oblidar el que realment eres, una persona. I ara els 4 déus del cel i la terra et tornarem a enviar a les tenebres. Desapareix! Oh, la llum blava. La llum blava ens està protegint. Finalment han marxat. Em pensava que l'altre món seria un lloc més maco, però s'assembla a la muntanya de Taikyoku. És la muntanya de Taikyoku. Ei, Chichiri, tu també t'has mort? No estic pas mort, jo. Per què et poses la màscara fins i tot després de mort? Heu fet una bona feina, nois. M'alegro que hàgiu tornat. Ah! És una bruixa! Entenc-ho ha desaparegut. Si voleu preguntar, aixequeu la mà. I no s'hi val a preguntar per què la meva cara és d'aquesta manera o de l'altra. Noriko, ataca. La Miyaka i en Taka estan sants i estalvis? No us amoïneu. Els seus cossos han esgotat el límit de les seves forces, però les seves ànimes... Amics. Ens sentiu? Miyaka, ataca! S'han separat dels seus cossos terrenals per donar tota la força a Suzaku. Que valents. Ho heu aconseguit. Vosaltres heu vençut...